Terrassa Centre i l'Ajuntament impulsen la tercera edició de la Fira del Taxà. Serà el 30 de setembre al 2 d'octubre. La fira s'anomena ara Danim Street Life per potenciar la vida al carrer i la cultura urbana. Bona nit. Terrassa ja té monument a la bicicleta dins d'una plaça dedicada al mateix vehicle de dues rodes. La inauguració s'ha fet aquesta tarda dins dels actes de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura. Sarai Gascon acaba la seva participació a Rio amb la tercera medalla de plata en la final dels 100 metres Papallona S9. La nedadora del Club Natació Terrassa suma 6 medalles en uns Jocs Paralímpics. Per la seva banda, el també terrassenc Jordi Ruiz jugarà la final en bàsquet. Ullastrell vota majoritàriament no a canviar la data de la seva festa major. Tres de cada quatre veïns i veïnes han preferit mantenir el 15 d'agost la data actual de la celebració. Torna la fira dedicada a la moda de la roba texana. La tercera edició del 30 de setembre al 2 d'octubre té la voluntat de potenciar la vida al carrer i la cultura urbana. Per això ha canviat lleugerament el seu nom. Terrassa Centre i l'Ajuntament tornen a sumar esforços per promocionar la ciutat a través de la Fira del Txà. Aquest any és la tercera edició i es farà el cap de setmana del 30 de setembre al 2 d'octubre. A més, canvia el seu nom pel de Denim Street Life, amb la voluntat de potenciar la vida al carrer i la cultura urbana. Durant tres dies, la Rambla acollirà una trentena de contenidors que es convertiran en un gran aparador on els comerços terrassencs mostraran les darreres tendències i serà també l'epicentre d'una trentena d'activitats que tenen com a eix la moda texana, però també el ball, la música i la gastronomia. Aquesta vegada, a les degustacions del Mercat de la Independència, s'hi afegeixen 10 food trucks. Més que anar a comprar, doncs, és que aquests dies hem de sortir, hem de gaudir d'un visual diferent, o sigui, les ciutats sempre iguals avorreixen, i llavors el que pretenem aquests dies doncs, és presentar un tipus de comerç i un tipus de gastronomia diferent crec que és un gran aparador eh, que projecta la ciutat de, de Terrassa i que el podem posar ja després d'aquesta tercera edició a l'alçada d'esdeveniments de, tan importants com la Fira Modernista, com el Festival de Jazz o com també el propi TNT, que també tindrà lloc durant, durant les mateixes uh, dates. Entre les novetats, aquest any desapareixen les pistes d'esquí, però s'incorporen diversos concerts a càrrec de les escoles de música de la ciutat. Es mantenen els tallers temàtics de tenyit, estampació i decoració de roba, així com les visites guiades al patrimoni, tot plegat adreçat a un públic familiar, però també adolescent. Per cert, que el Denim Street Life conviurà durant el mateix cap de setmana amb el Festival Terrassa Noves Tendències i la Fira del Dibuix a la Plaça Vella. Terrassa ja és la segona ciutat en tot el món que té una plaça i un monument dedicat a la bicicleta. És un dels actes que obren una nova edició de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura. Diumenge se celebrarà una pedalada festiva de 8 quilòmetres amb sortida i arribada a la plaça Nova. L'escultura de la bicicleta s'ha inaugurat oficialment aquest divendres. Ha estat a la mateixa plaça on no està ubicada la plaça de la bicicleta a l'encreuament de 22 de juliol amb el passeig de les Lletres. Hi han assistit les autoritats municipals, membres de l'associació Biciterrassa Club i l'autor de l'escultura, Joan Martínez Maldonado. L'escultura ja era visible des d'aquest dijous i en aquesta ocasió s'ha desplegat una placa commemorativa on hi ha un codi QR que enllaça un web on hi ha el nom de les més de 600 persones que han contribuït al finançament de l'escultura, amb un cost final de 6.000 euros. És un, un homenatge realment a la bicicleta. Perquè, claro a més, està clar, a qualsevol eh, que es pari a pensar, resulta evident que és un vehicle eh, bueno, genial. Yo diría genial. De hecho, está demostrado que es el vehículo más eficiente energéticamente para eh, transportar a las personas. Es rápido. En estas circunstancias en que está el tráfico en las ciudades, es más rápido que los, que los coches. Aquest monument ens recorda el present i, sobretot, jo crec que ens ha de projectar el futur. I ens ha de projectar aquest model de, de ciutat que estem treballant, que el president també ho ha comentat, una ciutat que, que volem que sigui més verda, una ciutat menys contaminada, una ciutat on totes les persones puguin moure's amb bicicleta, amb metro, amb autobús, amb transport públic, a peu, d'una forma més segura, d'una forma més silenciosa i més tranquil·la. A més, als fonaments de l'escultura s'ha dipositat una càpsula del temps que guarda una guia de la bicicleta de Terrassa i fotografies actuals de la plaça. L'escultura té 8 metres d'alçada, és de ferro i està inspirada en la bicicleta modernista. Terrassa és el segon municipi que compta amb un monument a la bicicleta, després de Jada, ciutat de l'Aràbia Saudita. Continuem parlant de mobilitat. L'Avinguda de Madrid, al barri de Vilardell, estarà tallada al trànsit fins dimarts, dia 20, a les dues de la tarda. El motiu, la celebració de la festa major. Els cotxes no hi podran circular fins que acabin aquests dies festius. El tram afectat de l'Avinguda de Madrid és el comprès entre els carrers de Salamanca i de la Rioja. Més canvis de mobilitat. Aquest és permanent. Un tram del carrer de Sant Feliu de Llobregat, al barri del Pla del Bonaire, ha deixat de ser de doble direcció i té ara un únic sentit, sentit nord de pujada. Aquest matí els operaris encara hi treballaven. Concretament, la part de la via que ha canviat és la que es troba delimitada entre l'Avinguda de Béjar i el carrer de l'Hospitalet de Llobregat. Amb aquesta actuació, a més, es guanyen 5 places d'aparcament en semibateria. Ha ajornat un nou desnonament en un habitatge del carrer Sant Crispí, al barri de Can Anglada. Es tracta d'un pis propietat de la Sareb, l'anomenat Banc Dolent, que va ser ocupat per una família monoparental ara fa 3 anys. En Halal viu des de fa 3 anys en un pis de Can Anglada i avui s'ha deslliurat de ser desnonat, almenys per uns dies. L'habitatge, propietat de la Sareb, el banc dolent que l'Estat va crear amb els actius de la reestructuració bancària, el va ocupar perquè estava buit i ell s'havia quedat sense casa. Està separat de la dona, té la custòdia compartida de les seves tres filles, no té feina i viu amb 460 euros mensuals d'una ajuda social. Després d'un judici, al maig li van notificar data de desnonament pel juliol. El dia 14 d'aquell mes, un secretari judicial i responsables de la Sareb es van presentar al seu domicili per executar el desallotjament. Però l'acció de la plataforma, defectats per la hipoteca, va aconseguir aturar-lo. Per aquest divendres hi havia previst un segon intent de desnonament. La setmana passada, l'advocat d'ofici del Halal va presentar un recurs. No ha estat fins aquest matí, amb els membres de la PAP preparats per tornar a evitar el desallotjament, quan per telèfon han sabut que s'havia ajornat fins que es resolgui el recurs. Des de la PA denuncien que la Sareb és propietari de molts pisos buits i que no a negociar amb les persones que els estan ocupant. El centre cívic Maria Aurelia Catmany ha acollit aquest dijous a la tarda una nova audiència pública amb la participació del tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat. Amadeu Aguado ha comparegut per retre comptes a la ciutadania contribuir a una major transparència i fomentar la participació. En aquesta sessió s'han contestat les qüestions relacionades amb l'estructura, el funcionament i el pressupost de l'àrea. Les audiències públiques formen part del nou reglament municipal de participació ciutadana que va ser aprovat en el ple del passat mes de març amb l'objectiu de millorar la qualitat democràtica a la ciutat. s'han superat les 142.000 visites a les piscines municipals en tota la temporada de bany, des del dia de Sant Joan fins al 4 de setembre. La calor ha fet augmentar un 9% els usos d'aquests equipaments aquest estiu. La més utilitzada segueix sent la piscina de Pallparadis amb 83.000 entrades. Les piscines municipals han tingut aquesta temporada un 9% més d'usos que l'estiu de l'any passat gràcies en part a l'episodi de calor que s'ha viscut. Només ha plogut quatre dies, la meitat que l'any passat, i també hi ha hagut més dies sense cap núvol. S'han superat les 142.000 visites en tota la temporada de bany des del dia de Sant Joan fins al 4 de setembre. La piscina de Vallparadís segueix sent la més utilitzada. En tot l'estiu s'hi han banyat 83.000 persones. La segueix a molta distància la piscina de les Arenes amb 27.000 la de Sant Llorenç amb 18.000 i la de la Maurina amb 14.000. De mitjana, els usuaris posen de nota un 8,3 a les piscines municipals, un 84% dels visitants reconeix que el tracte del personal d'aquestes instal·lacions és correcte i que sempre soluciona les incidències. 9 de cada 10 usuaris qualifica d'òptim el manteniment de les piscines. Obrim la pàgina esportiva amb el nostre company Joan Gutiérrez. Bona nit, Joan. Bona nit, Lourdes. El primer nom propi és nom de dona i de nedadora del Club Natació Terrassa, no? Efectivament. Estem parlant de Sarai Gascón, del que hem parlat al llarg d'aquesta setmana. Finalment, no s'ha pogut emportar-se a l'or de Rio de Janeiro, però Sarai Gascón ha tornat a demostrar que és una de les millores nedadores del món. Aquest dijous a la nit, ha sumat un nou metall, com dèiem, als Jocs Paralímpics. Ha estat de nou la plata en la final dels 100 metres Papallona S9. La nedadora del Club Natació Terrassa ha fet una nova exhibició remuntant de la cinquena fins a la segona plaça final. Ha estat un freca frec amb la xinesa Su Ling, ja que només 10 centèsimes ha separat la garenca de l'or. Gascon tanca, doncs, la seva participació a la cita brasilera amb 3 medalles de plata. També té la plata assegurada l'agrenc Jordi Ruiz, que s'ha classificat amb la selecció espanyola de bàsquet en cadira de rodes per la final. L'equip espanyol ha derrotat Gran Bretanya per 69-63 a la semifinal. La final serà contra els Estats Units aquest dissabte. Com cada divendres, ens repassem la jornada de tercera divisió. El Terrassa juga a casa i, si ens fixem en la trajectòria dels agrencs, toca oferir la millor versió. Almenys aquesta és la intenció, aconseguir el triomf després de la derrota del passat diumenge a Granollers. El rival dels de Toni Rodríguez és el segon classificat del Palamós. Cristian, recuperant-se encara de les molèsties de l'últim partit, serà dubte fins hores abans del partit. El Terrassa Futbol Club vol recuperar-se de l'ensopegada a Granollers guanyant aquest diumenge el Palamós a l'Olímpic i així tornar de nou als llocs de play-off descents ara mateix a només dos punts. Els de Toni Rodríguez volen continuar oferint la seva millor versió quan juguen a casa, tot i que davant tindran un rival que ha començat molt bé la temporada i que encara no coneix la derrota. Els empordanesos són segons darrere del Paralada, amb un balanç d'un empat i tres victòries consecutives. L'última va ser contra la Montanyesa per 2 a 1. La plantilla del Terrassa ha fet autocrítica del darrer partit, es troba amb confiança per trobar de nou el camí del triomf, però és conscient de la dificultat del rival. Un bloc que defensivament treballen molt junts, molt, molt bé, i surten molt bé al contraatac. Després també quan tenen la pilota saben fer el típic atac posicional i, i bueno, la veritat és que està sorprenent una mica perquè ho estan fent tot bastant i bastant bé. A més estan marcant tant sigui d'estratègia com... Con más acciones de contraataque y la semana pasada dos chusdas de la frontal del área. O Así sea, que, que no tienen un peril numés no en Fukachi, sino que, que, el, que tienen diversidad a la hora de, fer, de poder hacer goles. Ha empezado muy bien, la verdad que lo que te iba a ser un rival directo porque, aunque la gente crea que no va a estar arriba al final, ganar tres partidos seguidos en esta categoría es muy complicado y yo creo que están demostrando que, que van a estar peleando arriba. Y... Va ser un partido muy complicado, yo creo que va a estar muy disputado y al final es lo que te digo, el que, que materialice antes las ocasiones y se ponga el partido a favor, yo creo que es muy importante. Per rebre el Palamós, el Terrassa continua tenint la infermeria plena. Només té opcions d'arribar al partit el capità Cristian, tot i que serà dubte fins a última hora. Són baixes Joan Grassa, que podria reaparèixer contra el Sabadell B, Roger, Marc Vilajosana i Fran Ochoa. Si Cristian no entra en la convocatòria, el tècnic Agarenc cobrirà la seva vacant amb algun jugador del filial. El partit contra el Palamós es jugarà a les 7 de la tarda. Serà dirigit per Carlos Alveda Bárcena i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. A poc a poc s'inicien les lligues de les diferents disciplines esportives que repassem habitualment a Canal Terrassa. Aquest cap de setmana és el torn del bàsquet. A la Copa Catalunya Femenina hi haurà doble representació amb Jet i Club Natació Terrassa. Tots dos equips amb força novetats debuten fora de casa. Aquest cap de setmana arrenca la Copa Catalunya Femenina. Després d'uns quants anys sense doble representació local, JET i Club Natació Terrassa es tornen a veure les cares en aquesta categoria. La JET pateix una profunda renovació, començant pel seu entrenador, Rafa Gutiérrez, que exercirà de director esportiu i tècnic del primer equip en substitució de Jordi Justribó. De la plantilla només continuen dues jugadores, Elena Silva i Txell Arús, s'han efectuat un total de 10 fitxatges. Destaquen les incorporacions de dues nord-americanes, l'escorta Brandy Leal, procedent de la Cameron University, i la pivot Katherine Redmond, de la Universitat de Nebraska-Lincoln destaca l'arribada d'una jugadora de Lliga Femenina 2, l'ala pivot de l'Andratx Mallorquí, Maria Sall, i l'ala pivot, Angi Letizia Mucudi, de l'Elx de Primera Nacional. Del Club Natació Sabadell arriben tres jugadores, la pivot, Anna Iglesias, i tornen al club l'Ale, Silvia Diao, i l'ala pivot, Aixa Sumà. Els altres tres fitxatges són la base Mireia Torrents, del Sirius, de segona catalana, l'ala pivot Carla Xairó, de l'Olesa, i l'alé Ainhoa Rodríguez, del júnior preferent del Futbol Club Barcelona. El debut de la JET serà aquest dissabte a Sant Feliu de Llobregat contra el femení Futbol Club Barcelona. Menys canvis s'han produït al Club Natació Terrassa, que aquesta temporada serà dirigit per Germán Simón en substitució de Vicente Gómez. La plantilla presenta quatre incorporacions. Les bases, Begoña Ramírez del Matà de Pera, Laura García, que jugava al Tayside Musketeers Escocès, i Alicia Hidalgo del Sant Cugat, així com la pivot Cristina Hidalgo, procedent del Sant Nicolau. El debut del club natació Terrassa, que torna a la Copa amb la voluntat de quedar-s'hi, també serà fora de casa dissabte a la pista de l'Igualada. El derbi contra la Geta arribarà molt d'hora, a la cinquena jornada, al pavelló del Bonaire. No hi haurà representació local a la Copa Catalunya Masculina després del descens del club natació Terrassa, però sí a la primera catalana, precisament, el natació i l'esfèric, que inicien diumenge una nova etapa en aquesta categoria, amb l'objectiu de no patir i, si pot ser, ocupar la part alta de la classificació. Aquest diumenge es dona el tret de sortida a la primera catalana de bàsquet, amb doble presència local, Club Natació Terrassa i Esfèric. El Club Natació Terrassa torna a aquesta categoria després de baixar de la Copa Catalunya. I ho fa amb una renovació notable a la plantilla, començant pel seu nou entrenador, Edu Sánchez, fins la temporada passada ajudant de Jordi Sociats a la banqueta. Pel que fa a l'equip, hi ha vuit cares noves. Els escortes Sergio Martínez, del Matà de Pere, i Dani Guerrero, del Vila de Cavalls. Els ala pivots Denis Izquierdo, del Nou Badia, i Pol Costa, de l'Esfèric. I el pivot Francesco Cessel, del Júnior del Sabadell. Pujant del Júnior del club al base Sergi Prat, l'escorta Pau Delgado i el pivot Enric Rodó. Una plantilla que combina experiència i joventut, sobretot amb el jugador més veterà, Jaume Sant Andreu, ...que continua un any més a l'equip. El debut dels Dedo Sánchez, que buscaran de nou... ...estar en el grup de favorits de l'ascens, ...serà aquest diumenge al Pavelló de Bonaire... ...contra el Bàsquet Berga. L'Esfèric també és un dels favorits a lluitar... ...per ocupar els primers llocs de la classificació. José García continua al capdavant d'un equip... ...que presenta quatre novetats. Torna al club, després de molts anys, el pivot Sergio García, ...procedent del castellà. Del Ripollet arriba l'escorta Manolo Ochoa del Sant Nicolau B, el base Jordi Sancho, i del nou badia, l'escorta Ramon Galant. Aquests noms han d'apuntalar un equip on hi continuen jugadors amb experiència, com el mateix Javi Sánchez, Edu Feliu, Toni Aguilera i Edgar Villar. L'esfèric, que ve de guanyar el memorial Josep Maria Cernuda, també debuta a casa, diumenge, contra el Martínic. I aquest cap de setmana també arrenca el curvol i ho farà amb el primer títol de la temporada, la final de la Supercopa. Curiosament, jugaran els mateixos equips que la passada edició, l'assessoria Vall Paradís i el Castellbisbal. El conjunt de Miguel Ángel Tovarola ho farà en condició de campió de Lliga i de la Copa Catalana, mentre que els ballesans ho faran com a subcampions de Copa. El Vall Paradís, doncs, buscarà venjança de la final de la Supercopa que va perdre la temporada passada. El partit es jugarà aquest dissabte a partir de dos quarts de cinc de la tarda al pavelló municipal de Sant Llorenç. Doncs amb aquest apunt sobre el corbol, l'Urdes, ens recomanem avui. I tot això, evidentment, ho hem de parlar dilluns. Repassarem dilluns tota l'actualitat esportiva del cap de setmana. Gràcies, Joan. Vinga, bona nit. Adéu-siau. A Ullastrell, la consulta sobre la possibilitat de canviar la data de la festa major ha rebut un no rotund com a resposta de la població. Al llarg d'aquesta setmana, l'Ajuntament del Poble Vallèsà ha volgut consultar l'opinió dels vilatans a través de les urnes i aquest divendres s'ha conegut el resultat. La suma de veïns i veïnes que han optat per mantenir el 15 d'agost com la data tradicional de la celebració ha estat finalment de 290, mentre que 75 s'han mostrat favorables al canvi de data. Els resultats indiquen que 3 de cada 4 votants han preferit mantenir la data actual de la Festa Major. En la consulta popular, la victòria del no doncs ha estat clara amb un 78,6% del total dels vots a mesos, sobre un cens de 1604 persones, 4... 1600 4 electors s'han registrat 369 vots, 4 d'ells nuls, el que significa una participació del 23%. D'aquesta manera es tanca un debat que havia aixecat certa controvèrsia amb arguments i emocions a favor i en contra del canvi. 2.000 dansaires a la plaça Vella amb motiu de l'edició número 44 de la Diada a plec sardanista. La ballada de sardanes començarà dissabte a la tarda i continuarà durant tot el diumenge. Està dedicada a Ramon Llull, coincidint amb el setè centenari de la seva mort. La plaça Vella es convertirà un any més en l'escenari de la festa sardanista més important de la ciutat. El 44è Aplec de Terrassa i 33ena Diada Sardanista servirà per reunir a més de 2.000 balladors de la comarca al llarg de tot el cap de setmana. La presentació d'aquesta trobada, organitzada per l'agrupació sardanista local a CERT, ha tingut lloc aquest dijous a la Casa Alegre de Sagrera. És una festa urbana al cor de la ciutat, a la plaça Vella, en la qual el que intentem és que tota la gent que arribi a la plaça Vella, a la ciutat, i que passegi dissabte i diumenge, al cap de setmana, es trobi la sardana allà. És, és un espai de trobada. Per tant, eh, s'interpreten 40 i tantes sardanes en dos dies, Tenim les millors coples del, de, del país, la Sant Jordi Ciutat de Barcelona, la ciutat de Terrassa, la principal de Terrassa, i la mil·lenària de Perpinyà, que ve el diumenge per estar aquí. La ballada de sardanes començarà dissabte a dos quarts de set de la tarda i continuarà durant tot l'endemà des de dos quarts d'onze del matí. A la tarda de diumenge es celebrarà el concurs de colles improvisades, el qual servirà per entregar per segon any el trofeu Tito Paús, dedicat a qui sigui vicepresident de CERT durant molt temps. L'entitat sardinista Garenca també retrà un petit homenatge en forma de record a l'exmembre de la Junta, Marcelina Arrans, en aquest cas el dissabte a la tarda. A l'acte de presentació també hi ha assistit la regidora Rosa Maria Rivera i el professor alemany Alexander Fidora. El també sotsdirector de l'Institut d'Estudis Medievals ha ofert una conferència sobre la figura de Ramon Llull, personatge a qui va dedicar l'aplec d'aquest any, coincidint amb el setè centenari de la seva mort. Ramon Llull feia un intent, un esforç, de desenvolupar tota una teoria de com hem de parlar, com ens hem d'entendre. I aquest és un dels aspectes que més m'atreu i que, eh, salvant les distàncies històriques que tenim entre el segle XIII-XIV i el nostre temps, encara fa que el seu pensament sigui vigent. L'agrupació sardanista CERT organitza al llarg de l'any una quinzena de cursos d'aprenentatge de ballar sardanes, tant per infants com per gent gran. La fugacitat de la bellesa i de la vida són els principals temes de l'exposició Lo vulnerable de la fotògrafa andalusa Lola Guerrera. Les seves instantànies obren una nova temporada a la galeria Tigo Migo. És la primera vegada que la guardonada autora exposa a Catalunya. La mostra es podrà contemplar fins al 26 de novembre. Lo vulnerable és el nom de la nova exposició que es pot veure fins al 26 de novembre a la Galeria Tigomigo i amb la que la sala del carrer del Viveret inaugura la nova temporada artística. En aquesta mostra, la fotògrafa andalusa Lola Guerrera reflexiona sobre la fugacitat de la bellesa i de la vida amb imatges plenes de simbolisme i expressivitat. Lo vulnerable és un assaig sobre les coses efímeres, una anàlisi on Guerrera disseca per sempre paisatges construïts a través de la llum que capta la seva càmera. Per mitjà de flors, llavors, arrels i fulles, la fotògrafa construeix galàxies i metàfores per copsar la fugacitat de l'existència. Aquesta és la primera vegada que les imatges de l'autora cordobesa s'exposen a Catalunya. Lola Guerrera té 34 anys i una trajectòria propera a la poesia que l'ha portada per diverses ciutats espanyoles, des de la seva localitat natal fins a Vitoria, passant per Madrid i Màlaga però les seves instantànies han captivat també altres països, tant europeus com americans i asiàtics, gràcies al seu llenguatge universal. La repercussió de la seva obra es veu plasmada en la llista de guardons i beques que ha guanyat fins ara. Primer premi de fotografia Fundació Aena 2014, finalista del Year in Review in Art Competition de Nova York el 2012 i segon premi Caminos de Hierro el 2012, entre d'altres distincions. La Masia Freixa ha acollit aquest dijous a la tarda la presentació de Mont Terrassa, un nou mitjà de comunicació digital que donarà cobertura informativa a la ciutat i a la comarca. Mont Terrassa és una edició territorial del diari d'àmbit nacional al món, editat pel grup Tot Mèdia. El president del Consell d'Administració del nou mitjà és el periodista terrassenc Salvador Cot. Ho deixem aquí. Poden seguir l'actualitat de la ciutat al web terrassadigital.cat, als butlletins horaris de la ràdio municipal, en properes edicions d'aquest informatiu i al Twitter i al Facebook de Canal Terrassa. Gràcies per la seva companyia, bon cap de setmana i fins dilluns.